Ara donarem pas a Jordi Amigó i Barbeta i a Francesc Riera Prenafeta, que presenten el Pont d'Esplugues, l'última resistència republicana, una recerca que condensa més de 20 anys d'investigació sobre el pas de les tropes franquistes a la nostra comarca. La recerca sobre els fets del Pont d'Esplugues, feta pel Jordi i el Francesc, és una fita historiogràfica molt important, que no sé si a vegades en som suficientment conscients, a l'entorn del final de la Guerra Civil a Catalunya, concretament a l'entrada de les tropes franquistes cap a la ciutat de Barcelona. Gràcies a la seva recerca, s'ha pogut contradir certa historiografia, diguem-li, tradicional, i algunes fake news, com diu el Jordi, que encara continuen, que sempre han parlat d'una entrada molt tranquil·la, molt pausada de les tropes cap a Barcelona, i en realitat el que va passar aquells dies a la nostra ciutat, ja ho han destacat els ponents anteriors, és una fita molt important perquè a més també va permetre salvar moltes vides que van poder arribar a l'exili en França. Li hem de donar la importància que li correspon. Jordi Amigó i Barbeta, ell es defineix com a generació boomer, va estudiar Geografia i Història a la Universitat de Barcelona i des de l'any 1989 és arxiver municipal de Sant Just. Ha col·laborat en diverses publicacions i amb la Roser Vilardell va escriure el llibre El transport de viatgers entre Esplugues i Sant Just. De la col·laboració entre els dos municipis veïns en seguirem parlant. Des de l'any 1983 i encara avui recull testimonis orals del final de la Guerra Civil a Sant Feliu, Martorell, Castellbisbal, Molins de Rei, Sant Just o Esplugues, on darrerament treballa amb el Francesc Riera. És autor de l'article Retirada i ocupació versus huida i liberació el 2001, que tracta de la final de la guerra a la comarca del Baix Llobregat. I en Francesc Riera van escriure l'article Gener de 1939, de Sant Just d'Esvern a Sant Justo d'Esvern, on parla de l'ocupació de Sant Pere Màrtir. Darrerament, i a partir de la descoberta de les imatges de Cautela, ha investigat molt, amb el seu company francès, la localització del lloc exacte on van ser preses aquestes imatges i pel·lícules. Ha detectat veritables fake news, com diu, que no les localitzen a Esplugues. Francesc Riera Prenafeta és un entusiasta investigador d'història local, excursionista i espeleòleg, autor de diversos articles publicats al butlletí de la secció excursionista de l'Ateneu de Sant Just i les miscel·lànies del Centre d'Estudis Santjustencs. Ha participat en diversos simpòsiums i actualment treballa en la recollida d'informació sobre el moviment de tropes al gener de 1939 al Baix Llobregat i el Penedès per la formació d'una nova cartografia sobre el tema en un equip on hi col·laboren arqueòlegs i historiadors. Moltes gràcies. Endavant. Bon dia. Començarem una miqueta explicant, fent 5 cèntims. Parlarem una miqueta per començar del tema bèl·lic, que és el que ens portarà a parlar del combat aquest del Pont d'Esplugues, i començarem fent 5 cèntims sobre l'evolució ràpida d'aquesta anomenada campanya de Catalunya, que comença s'acaba la batalla de l'Ebre amb una desfeta important de persones i de material, però bàsicament perden allà la vida al voltant d'unes 80.000 persones, i el front s'estabilitza durant uns mesos fins al 23 de desembre del 38, que els franquistes o feixistes, com li vulgueu dir, no m'agrada el terme de nacionals perquè parlant amb soldats i gent que ha estat es constata que més d'un ens ha comentat, diu, cony, si els nacionals érem nosaltres, gent de la república. És a dir, per tant, intentarem evitar els termes rojos i nacionals, tot i que eren els que es feien servir. Bé, seguim amb el tema. El 23 de desembre del 38, els franquistes trenquen el front per l'àrea del Segre
i bé, creen l'exèrcit que se'n diu del nord, amb 6 cossos d'exèrcit, 3 dels quals doncs, aniran per ponent cap al centre i cap a Pirineu, i hi haurà 3 cossos, diguem-ne cossos d'exèrcit, que aniran des de l'Ebre, que són els que ens afectaran, diguéssim, més cap aquí. Aquests 3, diguéssim, que van més per la part sud i cap a la costa, serien els italians d'en Gambara, el Corpo di Truppe Volontarie. Després vindrien els navarresos, les 2 divisions d'en Solchaga, i els que ens afectaran directament aquí, que són els d'en Yahweh, és a dir, el cos d'exèrcit marroquí. En principi, el cos d'exèrcit marroquí ja ens situem una miqueta, que són els que vindran cap aquí. El dia 5 de gener ocupen el vèrtex Tormo, allà a Ascó. El dia 15 ja els tenim que ocupen Tarragona. El dia 21 ocupen Vilanova i la Geltrú, Vilafranca. El 22 ja els tenim a Sant Sadurní d'Anoia, comença els combats a l'Ordal, és a dir, la República va en principi preveure una sèrie de línies de defensa i sempre hi havia en la República una miqueta l'estratègia aquesta. No s'esperava, la República en principi esperava que hi hagués una primavera més tranquil·la per poder-se refer una mica de la desfeta de l'Ebre, però no li van donar temps. Sempre hi havia també des del govern republicà una confiança o una esperança més que donada la situació a Europa amb l'auge dels feixismes a Itàlia i a Alemanya, doncs que donat aquest auge cada cop més expansionista d'aquests països, probablement Anglaterra i França entrarien en el conflicte finalment i es veurien obligats els franquistes doncs, a aturar aquestes d'això. No va ser així, com malauradament doncs, hem pogut constatar, i seguint aquest avanç superràpid de les tropes franquistes ens trobem que sí que és veritat que la República, com ja s'ha comentat, va fer va plantar cara en alguns llocs, com per exemple el Gaià, a la línia del Gaià van haver-hi força batussa i es anava retirant i arribem a l'Ordal, que seria l'altre punt on l'exèrcit republicà planta cara perquè ja a l'última línia tindríem la línia ja, la L4, que deien que seguia la línia del Llobregat. El fet és que aquí a l'Ordal es desembarca el dia abans es desembarca tota una brigada procedent de l'exèrcit del centre, embarca a València i és una gent que no està foguejada, arriba aquí, hi ha una font que diu que desembarquen al port de Vallcarca, i aquests soldadets me'ls envien ja a Olesa cap amunt, el Garraf cap amunt, i me'ls distribueixen per el que seria la línia 3, que era una sèrie de trinxeres també excavades a correcuita per la gent dels pobles veïns. Concretament a l'Ordal porten gent de Sant Sadurní, que els porten en camions i els diuen que han d'anar a fer fortificacions i ells pensen, bé, estarem aquí i després ens tornaran cap a casa. I resulta que en vez de carregar-los cap a casa, els porten cap al Llobregat a seguir picant trinxeres. És una estratègia també perquè la gent del país normalment no interessa que es quedi
en el lloc on han fet les fortificacions, per tal que si ve l'enemic, doncs no puguin explicar on les han fet. Bé, amb això ens trobem que aquesta brigada que arriba de València planta cara, tot i que, per exemple, en Tagüenya, que és el militar que ens trobarem després a Sant Pere Màrtir, en Tagüenya, en el seu llibre de memòries, diu que aquesta brigada doncs, va a l'Ordal, va retrocedir sense lluitar. Això no és veritat. Això no és veritat. Es constata ara mateix, doncs s'han fet aquí el memorial de la Serra de Ries, perdoneu. S'ha fet el memorial i es constata que com a mínim hi van haver-hi entre 30 i 45 morts que s'hagin trobat. Molts inclús es van trobant encara en fosses que recentment es van trobant. És a dir, no va ser, com comentava abans la Marta, em sembla que ho ha dit, no va ser allò un viatge, una excursió, el que van tenir, sinó que realment la república anava plantant cara a base doncs, de soldats i gent del país que anava com a mínim intentant fer-los d'això, fer-los aturar o enlentir el seu avançament. Aquí a l'Ordal, concretament, doncs això. El problema és d'aquí, per exemple, és que els altres, l'enemic, és a dir, els feixistes, era una gent ja molt bregada, portava molta guerra a sobre. En canvi, com us deia, aquests soldadets d'aquí, i doncs els van trobar ocupats, aquí a l'Ordal concretament, els van envoltar pel darrere i els van acabar doncs, allà a l'Ordal, tancant-los al coll d'Ordal, i fent 300 presoners i al voltant entre ferits i morts d'un centenar de soldadets. També van capturar l'enemic una sèrie de vehicles i de tancs i d'això. Bé, se m'ha oblidat també, quan parlava del començament d'aquest avanç franquista, la disparitat entre forces d'un costat i de l'altre, és a dir, els 6 cossos d'exèrcit aquests del Franco doncs movien al voltant d'uns 300.000 homes, mentre que la República, sobre el paper, comptava al voltant d'uns 220.000 i 20.000 suposats entre de les noves lleves i que s'havien mogut a l'últim moment, que com us dic era més sobre el paper que no pas la realitat. Aleshores, l'important, de totes maneres, pensem que no va ser solament el nombre d'efectius, sinó aquí el que va desequilibrar totalment la balança era el fet de l'aviació, de l'artilleria, que els franquistes anaven totalment recolzats per els alemanys de la Legió Còndor i pels italians, és a dir, aleshores bé, és a dir, i no solament era la diferència aquesta, sinó a nivell de números, és a dir, aquestes alçades de la guerra aquestes alçades de la guerra a nivell d'aviació, per exemple, els franquistes disposaven de més de 500 avions que atacaven constantment. És a dir, al moment que a més salten l'Ebre ja estableixen el seu camp a la Sénia i això els hi permet atacar constantment tot el front que aniran avançant. L'artilleria també anaven sobrats. A nivell, per exemple, de tancs també, és a dir, però estem parlant tranquil·lament del doble d'efectius amb respecte als que tenia la República en aquells moments. Bé, i arribem al dia ja 24, han copat, ja m'està bé aquest.
Bé, arribem al dia 24, superat l'Ordal, aleshores les tropes franquistes ja s'estableixen tot al voltant de totes les muntanyes aquestes de la serralada aquesta davant del Llobregat, és a dir, Sant Ramon, el Mont Pedrós, també dit Sant Antoni, totes aquestes muntanyes sobre Torrelles i d'això, s'estableixen en allà. Per la banda ja de la costa, en Yahweh, per exemple, doncs ja fan nit en el castell de Castelldefels, que feia 4 dies havia estat presó de les brigades internacionals. Ja els tenim a sobre. Aquesta foto és una foto del castell de Castelldefels. Possiblement està fet al dematí, tal dia com avui, 25 de gener de l'any 39. Llavors aquí tenim un personatge que és el tinent coronel Lambarri, que el trobarem a Esplugues, a l'endemà ja estarà a Esplugues, i vull dir, ja ells estan aquí. Llavors la sensació de la gent que estava a l'altra banda de riu, la pregunta que es feien era quedar-se o marxar. I què faríeu vosaltres, no? Sapiguent que ells estan a l'altra banda de riu, la població es preguntava això, si quedar-se o marxar. Encara hi havia qui confiava que el Llobregat aguantaria, perquè a la nit del 24 al 25 les tropes republicanes havien volat tots els ponts que hi ha entre la desembocadura del riu Llobregat i Olesa. Llavors algú confiava que el Llobregat podria ser el Manzanares, però realment algú s'ho esperava, algú pensava que podria ser. Hi havien destacat inclús soldats a la riba esquerra. Aquí tenim els ponts del Prat, que havien volat la nit del 24 al 25, i des d'Esplugues se sentien aquests petecs, perquè eren molt potents. Possiblement la fotografia està feta el dia 25, hi ha unes fumaroles negres allà dalt de tot, que possiblement no són arbres, possiblement són aquestes d'aquí, una fumarola aquí a la dreta, podrien ser projectils de l'artilleria republicana, aquesta artilleria que no va defensar Barcelona, aquesta resistència que no va existir. Aquesta fotografia analitzada amb detall permet veure aquestes petites canonades de l'artilleria que potser disparava des de Montjuïc. Prova de que hi havia una artilleria que resistia. Aquest és un altre pont que va volar la nit del 24 al 25, que és el pont que hi havia a Sant Boi. És el pont que hi havia a Sant Boi, que va volar, el que unia Sant Boi amb Cornellà. També va volar. És una foto feta a posterioritat, localitzada amb aquests portals de vendes, que la gent que havia format part d'aquesta unitat de tropes nacionals, algun oficial, va fer fotos i després se les venen les famílies a internet. I bé, és aquestes coses que van apareixent encara avui. Passem la següent. I aquí un document que troba en francès que ens tenien molt controlats. És a dir, les tropes que avançaven, les tropes franquistes, sabien molt bé les tropes que hi havia, no, Francesc? Sí. De fet, aquest hem posat en aquest perquè surt publicat en més d'una obra, però també n'hem trobat d'altres, sobretot, pensem que és de l'arxiu Yahweh, a Bonta, per exemple, en la zona, aquesta no l'hem posat, però a la zona del Garraf, Ordal, doncs els tios, l'enemic, els franquistes, tenen situades amb ells, totes... los otros. Sí, los otros, això mateix. Tenen situades totes les bosses en les diferents brigades i companyies dels republicans. És a dir, la quinta columna funcionava. És una cosa que sembla ser que no, però la quinta columna, malauradament, o per uns... tenien un bon servei d'informació. El dia abans sabien Esplugues, aquí es veu Esplugues, la lletra de Mollo és nostra, Esplugues sabien les unitats que hi havia, el famós 125è bot de metralladores, els carabiners, el 237 batalló, un batalló de retaguàrdia, la 151 brigada de marina. És a dir, ens tenien a tots ben situadets i sabien els nacionals per on havien de fer el que seria la penetració.
Per això quan escolteu que Barcelona no va resistir, que la República no va destinar forces, penseu en aquest plano, que passa que una brigada d'aquestes potser pues, tenia de 300 efectius, potser en tenia 125, i el batalló de metralladores pues, eren poquets. Vull dir, els efectius eren més noms que realment tropa, no? Van utilitzar carabiners, guardes d'assalt, per fer la línia apujant-se amb el Llobregat. I aquest és una mostra de que va haver-hi un intent de resistir i d'aturar, evidentment, de retardar l'abans, no? I això és una novetat que us presentem ara, que són els 3 mapes de com van anar les coses aquí a Esplugues, també a Sant Just i en Pare Sant Feliu, per on van anar les tropes. Això és inèdit, us ho presentem per aquestes jornades, estarà a la publicació, i el dia 24 ja es comença a desplegar l'artilleria, aquesta artilleria que no hauria existit, aquests intents de resistència que no haurien existit. Bé, el matí del 25, com us deia abans, el 24 és quan volen els ponts, el 24 a més cap a les 12 de la nit, és a dir, entre el 24 i el 25 es volen aquests ponts que vèiem abans. En el pont de Molins de Rei, concretament, també hi va haver-hi una intentona de volar-lo. De fet, van fer els ponts. Sembla ser que van explotar alguna càrrega, però que no va ser suficient per enfonsar-lo. És més, els dinamiters o els sapadors que estaven fent els forats en el pont d'això tenien, a l'alçada de l'actual fàbrica Molins de ciments, tenien uns canons anticarro que els estaven disparant, tot i que estaven protegits, aquests sapadors estaven protegits per un tanc soviètic, no? De fet, també hem parlat de les diferents voladures dels ponts i cal dir que els sapadors republicans des de l'Ordal, és a dir, mentre anaven fugint, l'última unitat que anava desplaçant-se era aquests sapadors que anaven volant els ponts, des del pont aquest d'allà del Lledoner, i ponts petits els van volar tots, però és igual, és a dir, els altres tenien també un bon equip. I bé, ens trobem ja això, cal dir també, la nit del 24, molta gent del Baix Llobregat, població civil, comentava que feia por veure totes les muntanyes aquestes que us comentàvem de Montpedrós, de Sant Ramon, ple de fogueres. Mentre que els testimonis d'aquí ens expliquen que els soldats d'aquí no s'atrevien a encendre fogueres per por de que els bombardejaven. En canvi els altres, i es veu que era doncs, una estampa que es repeteix a molts llocs. Aquest testimoni oral, que us pot semblar, bueno, això és un sopar de duro, no? És un testimoni oral, aquest senyor ens està dient que se n'ha de recordar ell. Doncs el Joan Sales, a la novel·la Incerta Glòria, un dels personatges parla de que les tropes nacionals encenien a les puntes i a les crestes de les muntanyes del seu front fogueres les que volguessin. Diu, i nosaltres, diu, qualsevol foguera que enceníem, el Joan, el republicà, diu, ens apedregava l'artilleria dels franquistes, no? Vol dir que era un fet real, vull dir, i a més ho feien amb prepotència, no? Vull dir, estem aquí, demà estarem aquí a Esplugues i encenem la foguera perquè ens veieu. Vull dir que era una manera també d'impressionar i de fer por, no? Bé, estem ja al matí del 25. De fet, l'Estat Major franquista ha donat un ordre d'operacions pel dia següent, és a dir, pel dia 25, on estableix una sèrie de foc d'artilleria sobre una sèrie d'indrets d'aquesta banda ja del Llobregat, és a dir, ell parla del vèrtice La Creu, estem parlant de Santa Creu d'Olorda, el vèrtice Molell, el vèrtice Moro, que és la penya del Moro, i marca unes línies d'ocupació que seran Sant Pere Màrtir, ja situant-nos aquí, i és un dels objectius, la penya del Moro, a cavall entre Sant Just i Sant Feliu, i l'altre és la Sant Pere Màrtir. Aleshores,
es dona ordre ja a les 9 del matí que aquestes tropes que tenien acantonades a dalt les muntanyes comencen a baixar. Comencen a baixar i es posicionen a la vora, a la riba esquerra Del Llobregat. del Llobregat. Es posicionen allà i cap a tot el dematí hi ha hagut intercanvi de trets d'artilleria, tant dels republicans com dels franquistes. Aquí tenim, per exemple, doncs, una bateria republicana que en principi la tenim situada on actualment, doncs, i en aquells moments, la fàbrica Sanson, allà a Sant Just, baixant cap a Sant Feliu, On hi ha el Gualdenara. on hi ha el Gualdenara, i aquesta bateria va disparant i es va retirant. A mesura que es va... aquestes taques així, diguéssim, blaves, serien impactes de canonades franquistes. De És a dir, l'artilleria dels nacionals, que s'ha situat a l'altra banda de riu, a la part de Torrelles, i gràcies als testimonis de la gent que recordaven on havien anat caiguent totes aquestes granades d'artilleria, les hem anat marcant. Els testimonis orals són importants, encara que algú diu que aquest senyor... No, aquests senyors ho afinen i ho recorden bé. I llavors perseguien la carretera, la retirada es feia per la carretera, i veureu que les marques estan a l'entorn de la carretera, les marques blaves. bé, hi ha un intercanvi constant de trets entre un costat i l'altre, i els del cantó, diguéssim, de l'altra banda, doncs fan aquesta preparació artillera. Ens centrarem ja només en aquest tros d'aquí, i a la tarda, a partir de 3:45 a les 4 de la tarda, es dona ordre de creuar el riu. Ho creuen per diferents llocs, entre el pont de Molins de Rei. El pont encara està intacte i està en mans republicanes, és a dir, el pont de Molins i Molins de Rei quedarà com una bossa encerclada per totes aquestes tropes que a les 4 de la tarda, diguem, comencen a creuar el riu entre Molins i Sant Boi. Llavors van fent com una mena de pinta i van creuant. De les primeres unitats en creuar tenim, a veure... Són els que creuen per davant de Sant Feliu, són la 4a bandera de la Legió de la 13a Divisió, que són el cos d'exèrcit marroquí, ocuparan Sant Feliu a les 4:20 d'aquesta tarda, és a dir, que estem a punt de que Sant Feliu caigui. Els que van a Sant Feliu acabaran ocupant Sant Just a les 5 de la tarda, ocupar vol dir arribar a l'Ajuntament, després van per la Penya del Moro i ja van cap a Sant Pere Màrtir. Llavors aquí a Sant Pere Màrtir, en Tagüenya, que és aquesta fotografia de la reconstrucció històrica que es va fer amb l'activitat que ens explicava abans la Marta Maragall, al matí del 25 Tagüenya està aquí dalt, a Sant Pere Màrtir, i fa com en Llagüe, que estan mirant el front, no? Tagüenya explica que veu les tropes passar el Llobregat i que no distingeix els que són seus en retirada dels que són els nacionals que avancen. I les tropes arribaran a Sant Pere Màrtir, que està al vespre, a les 6:20 aproximadament, quan es fa fort, les tropes nacionals, des de Sant Just i des de part venint del carrer del Nord, però bàsicament des de Sant Just, ocuparan Sant Pere Màrtir. A Sant Pere Màrtir hi ha uns combats importants, és una operació on moren uns 8 o uns 9 soldats. Aquests soldats seran enterrats en una fossa comuna que hi havia al costat de l'església, fossa comuna que va desaparèixer quan es va fer l'estació repetidora telefònica, les actuals instal·lacions, és a dir, no és possible trobar aquesta fossa en aquests moments. Amb el Francesc vam arribar a localitzar el fill del capità nacional que va ocupar Sant Pere Màrtir, un senyor que deia Álvarez de Lara. Aquest senyor tenia fins i tot un diari on explicava l'ocupació de Sant Pere Màrtir i el fill ens el va explicar i ens va explicar com va anar, i aquest mateix capità nacional reconeixia la resistència que havien fet els homes del Tagüenya per defensar Sant Pere Màrtir. Fins al vespre, les tropes republicanes intenten conquerir Sant Pere Màrtir, però no és així, no ho aconseguiran, i al final els nacionals es queden a Sant Pere Màrtir. Total que, a vèncer al dematí del dia 26,
Aquests fragments són tot de fragments que s'han trobat a Sant Pere Màrtir. Sant Pere Màrtir està ple de fragments de bales, de beines. Amb la Marta Maragall, quan es va fer l'excavació, també se'n van localitzar. O sigui, és una zona on hi ha mostres d'aquests combats. Quan es fan les visites comentades, els nens i les persones queden bastant sorpreses perquè no saben aquest nivell de lluita, perquè se'ls havia venut una història de que no hi havia lluita, que això havia sigut gairebé un avenç sense cap lluita, i això és el que els hi sobta més, és a dir, és el que més crida i més pregunta, però aquí van haver-hi morts, aquí van haver-hi combats, aquí... I sí, doncs això és el que s'explica. Penseu que a Sant Pere Màrtir sols només n'hi van haver uns 9 de morts, més els que poden haver desaparegut. Fins a Sant Pere Màrtir va ser bombardejat per l'aviació, això són restes d'una bomba d'aviació que cau i de les excavacions que es van fer, amb un refugi que hi havia. En principi això és el turó del reflector que en diem nosaltres, que és un turó on hi havia, encara hi és la casamata aquesta, això és on s'amagaven les tropes. Des d'aquí treien una metralladora Màxim, tenint testimoni d'un senyor de Sant Just, que ell parlava d'un canonet que el treien amb un carro. Estic convençut de que era una metralladora Màxim d'aquestes, i aquests són els que... I això d'aquí seria el tinglado, on hi havia la borra que diem, el generador, que donava llum al reflector. Aquí vam fer una mica la topografia, és a dir, això d'aquí és l'interior de la casamata, aquesta columna de pedres que veiem és el resultat del bombardeig, és a dir, el tinglado, que és un fossat d'uns 3-4 metres de fondària, que pensem, per tal com estan les restes, que va ser víctima d'un bombardeig. Sí, un bombardeig que a més va encertar, és a dir, que aquesta gent tenien informació d'algú que els hi passava i que els deia que aquí hi havia aquesta estructura militar, aquesta il·luminació, aquesta companyia de focus, una de luz i de sonido que en deien, és a dir, que això és la quinta columna que envia les dades de que aquí a Esplugues, al turó del reflector, hi ha aquesta unitat militar, els franquistes s'ho anoten i l'aviació fa diana, no? Vull dir que, a veure, aquesta és la importància de la quinta columna. Quan expliques això a la gent jove, hi ha gent no tan jove, que, vull dir, no som només nosaltres que estem informats, ells també tenien els seus sistemes d'informació i estàvem totalment indefensos, vull dir, sabien on anaven i on tiraven les bombes, vull dir, no és una casualitat això, hi havia molta més preparació de la que ens pensem, Bé, ja ens situem ja al dematí, ja a demà, ens situem a demà, el que serà demà, el dia 26, no? Ara ja anem a demà. Sí. Dia per dia, demà. Vull dir que els que no heu marxat, doncs prepareu-vos, perquè la cosa va sèria. Vull dir, ells ja estan a Cornellà, han passat, pim-pam, i han pujat per la carretera de Cornellà a Esplugues, per on puja el tramvia, i a les 5 del matí hi ha testimonis que expliquen que marxen i que ells estan ja al Gallo, és a dir, que la nit del 25 al 26 ja hi havia posicions ocupades aquí, al territori d'Esplugues, no? I quan s'aixequen al dematí es troben amb una línia de metralladores que encara tenen els seus servidors. Tot i que la nit abans havien arribat a la Gaval d'Esplugues. A la Gaval ja estava ocupat des de la nit abans i possiblement el campanar de l'església, que va haver-hi un incident, també estava ocupat durant la nit, perquè ells durant la nit anaven avançant, havien ocupat Sant Pere Màrtir i havien ocupat la Gaval d'Esplugues. I els defensors de les metralladores no es van retirar, tot i que hi havia altres tropes que sí que es van retirar, van permetre que el Santiago Carrillo, el dia 26, encara estigués a Barcelona. Santiago Carrillo, Can Morera, encara estaven a Barcelona fins al migdia. Per què? Perquè aquí a Esplugues va ser l'únic lloc del front que va aguantar. Vull dir, tota la resta de front van anar més o menys caient, però Esplugues no. Esplugues hi havia aquests nois de les ametralladores que van dir, aquí nosaltres aguantem perquè ells puguin passar.
La bomba que va caure enmig de Sant Just a la carretera són aquestes granades d'artilleria que cauen la nit del 25 per fer que la carretera quedi inservible i que les peces d'artilleria vagin retirant-se, i la bomba de Sant Just és una bomba que cau al novembre, octubre-novembre del 38, quan les tropes nacionals, que sabien molt bé on hi havia objectius militars, intenten anul·lar el forn de pa que funciona, que funciona a les banyeres. Llavors fan un bombardeig, aquest bombardeig cauen unes bombes nocturnes a l'octubre del 38 i es carrega el forn de Cal Mesclans a Sant Just i fins a 6 bombes. No va ser una actuació d'uns avions que marxaven i que deien que tiraven les bombes perquè alleugerir pes, sinó que són les bombes que cauen entre la fàbrica de banyeres, la Benavent, on hi havia aquest dipòsit d'intendència i el forn de pa, i després van a buscar el dipòsit de benzina que hi havia a Can Modolell al costat de l'actual benzinera. Aquesta és la idea del bombardeig. No ens hem de creure aquestes coses que expliquen aquí un bombardeig, que uns avions que marxaven, que des de Sant Pere Màrtir els van disparar. A Sant Pere Màrtir, a aquelles alçades no hi havia ni una peça d'artilleria, perquè la República no tenia peces d'artilleria per poder artillar aquestes bases de ciment. Hi havia hagut algunes peces d'artilleria abans de la batalla de l'Ebre, però les van treure per poder portar-les a l'Ebre. Llavors, i Sant Pere Màrtir no tenia peces d'artilleria, i aquests avions sabien molt bé el que buscaven. I a més buscaven el transformador de la llum que hi havia al carrer Electricitat de Sant Just, i buscaven aquestes coses. Quan els expliques aquestes coses als nois, diuen, bueno, com ara, que saben on cauen les bombes. És a dir, quan veieu les bombes actuals no cauen perquè sí, una bomba val molts quartos. Doncs aquesta gent, 80 anys enrere, ja ho feien, ja sabien on tiraven les bombes. I per poder anul·lar el que eren les fàbriques, què feien? Disparaven els transformadors de la llum. Per això van tirar la bomba al transformador de la llum de Collblanc i van tirar la bomba al transformador de la llum de Sant Just. Tornem al 26 de gener, que ja és demà i ens queden pocs minuts. Tirem, que el dia serà llarg avui. Si no heu marxat, espereu demà. Un d'aquests... Sempre van sortint coses, que és una mica el que us volem explicar. Hem vingut altres vegades a donar-vos la mateixa explicació i procurem cada vegada portar novetats. La novetat és que en un museu de Navarra, la filla de Sáenz de Tejada, una de les netes, conserva una bandera de les tropes franquistes que avançaven per Sant Just i que va tenir un ferit. Aquesta bandera, concretament, correspon a les primeres tropes que pujaven per Cornellà. En principi anaven unes columnes per lo que seria el camí aquest de Sant Joan d'Espí i els que venien de Cornellà. Aquests que venien de Cornellà anaven, en principi, alegrement cap al pont i des d'aquesta, fixeu-vos que és tota una línia, aquest camí que ve de l'Hospitalet, el que és actualment en Seu Clavé és tota una línia de metralladores que està cobrint. I fins i tot pensem que aquí dalt la Torre dels Lleons i més amunt encara continuaven. Aquí també estaria la metralladora de l'església, del campanar. Llavors, la bandera aquella que vèiem correspondrien aquí, és a dir, comencen a pujar i tot un plegat des d'aquest costat del Torrer d'en Ferrer els comencen a disparar. Els responsables del museu aquest expliquen que la bandera està atacada de sang, etc. Però això ens serveix per poder conèixer la persona que la portava, la unitat de tropa que la portava, i bé, de fet era un pobre soldadet que estava a l'altra banda, però aquest va tenir mala sort i aquest el van ferir i amb el seu company el van matar. No fa gaire, un veí d'Esplugues encara ens va explicar que en el terrat de casa seva, de la Plana, la important participació de la gent, van matar amb un d'aquests soldats franquistes que portaven. I llavors aquesta transmissió oral és a nivell de nets. És a dir, aquest noi això ho sabia perquè la seva mare li havia explicat, la seva mare ja no hi és, i la seva mare, que era petita, li havia explicat la seva iaia,
que a casa seva havia mort un soldat nacional. Imagineu-vos la memòria que arriba fins i tot a la tercera generació. Llavors, quan vam posar en context amb aquesta persona de com havia anat la cosa, diu, ostres, jo tot això no sabia res. Llavors, la important contextualització, ell es pensava que era un testimoni que tenia poc valor. Llavors hem d'apreciar aquests testimonis d'aquests veïns que, concretament, i això permet situar en el mapa aquesta metralladora que és aquí. I després, un cop disparen cap aquí, els franquistes agafen un morter i li tornen el petardo, causant la mort d'un dels servidors de la metralladora. Bé, aquí moltes vegades veureu quan es parla d'aquests dies, 25, 26 de gener, TV3, la premsa acostuma a dir l'entrada dels nacionals a Barcelona el dia 26 de gener per la Diagonal. No us ho creieu, no us ho creieu. Això és mentida, això és una fake news. I a més aquest afegeix que eren amb tanquetes italianes. Mentida. Aquesta foto pertany al desfile del dia 22 de febrer de l'any 39. Aquí els tancs surten formats i van sortir de Pedralbes i del quartel del Bruc. Aquest desplegament no és un desplegament del dia de l'entrada. Realment veureu les fotografies de l'entrada. Aquesta és l'entrada dels nacionals a Esplugues, dels joves franquistes a Esplugues. Això aproximadament són les 12 del matí, veureu perquè ho sabem, pel tema de les ombres, i això és com arriben els primers tancs que arriben a Esplugues, que han pujat per la carretera de Cornellà i han pujat per Sant Just, procedents de Sant Feliu, i els primers que arriben són els tancs. Són uns tancs d'exploració que venen a explorar el front. Aquesta és una fotografia apareguda amb una universitat americana, comprada per nosaltres. Sí, amb un diari, el Baltimore Sun, em sembla que es deia, i que ho van posar a la venda. Després vaig aconseguir una sèrie de fotografies. Allò posava Arrabales de Barcelona, com moltes fotos publicades en altres llocs, procedents de la premsa en aquells moments internacional que enviava via telegrafia, enviava les fotos els d'això, i vaig poder aconseguir aquestes fotos que vaig poder identificar en aquell moment, que dic, això no és Arrabales de Barcelona, dic, això sembla la plaça Santa Magdalena d'Esplugues, oi? Com ves, la plaça Santa Magdalena, però vendre-ho com a Barcelona dona més diners al periodista i et paguen més. Vull dir, això encara està passant avui en dia. Llavors, passem, aquí teniu a veure si algú, nosaltres venim aquí a preguntar, vull dir que, a veure si algú sap on és això. Nosaltres sospitem que pot ser Esplugues o Sant Just, per el tipus Això és una pel·lícula que apareix a TV3, són aquestes pel·lícules, són fragments de 10 segons, i ens sembla que aquesta cara és algun dels soldats que apareix a la plaça Magdalena. Potser ho hem somiat, perquè ja els somnis també. Però ens semblaria que això podria ser els nacionals arribant per la carretera a l'alçada de les Estriavalls, per exemple, però no ens acaben de quadrar les cases. Ha canviat bastant, però bé, vull dir, aquest era l'aspecte que oferien a les tropes franquistes quan entraven. Això és aquestes tropes que us ensenyàvem ara, quan arriben a la plaça Magdalena ens semblaria que són aquestes tropes. Això són com les 12 i mitja, quarts d'una del matí, a la propera. I llavors, això són els reversos de les agències, i aquest és el gran Martínez Gascón, que és el que va fer moltes imatges sobre Esplugues que ara vindran. I aquesta és la primera que fa el Martínez Gascón, Cautela, amb el tinent coronel Lambagui, que és el que porta la premsa internacional. Per què hi ha fotos d'Esplugues? Per què, carai, surt Esplugues i els altres pobles no tenen fotos? Què? Com ho veieu? Doncs tot és pura propaganda. El tinent coronel Lambagui, que era el cap del Servei de Premsa Internacional, va decidir que el lloc per portar els periodistes era Esplugues. Però és que és molt senzill. Per què? Perquè el pont de Cornellà estava volat. Si no, potser hagués anat cap a Hospitalet. Però com que el pont de Molins estava intacte i ells anaven amb cotxe i camió, cotxes oficials, va passar pel pont de Molins, va passar per Sant Feliu, no va fer cap foto
llàstima. I, a més, va arribar aquí Esplugues. Aquí Esplugues es va haver de parar. Per això totes les fotografies són d'Esplugues, perquè la premsa internacional que anava amb aquest senyor van fer les fotografies d'Esplugues mentre s'esperaven per superar la resistència i entrar a Barcelona. No van seguir cap a Barcelona perquè hi havia resistència encara. Per això, quan ens expliquen que Barcelona va caure sense lluita, no és cert. Es van parar a Esplugues i per aquest motiu, a l'estar unes 3 hores a Esplugues, aquí es van acumular molts fotògrafs, hi ha molta fotografia d'Esplugues i més que en pot anar sortint. Ara farem una cursa ràpida perquè se'ns acaba el temps i, bueno, aquí no us he d'explicar res. Aquí un sistema de datar les fotografies, el sistema de les ombres. Llavors, tal dia com avui, si aneu a la plaça Magdalena i fa sol, podeu veure en el moment que l'ombra coincideixi amb la inclinació que tenia l'any 39 i sabrem que la fotografia, ara ens diu el mòbil, està feta a les 13:44 hora actual, que en aquells moments els nacionals portaven una hora retrasada, no era la mateixa hora. I aquí tot un seguit de fotografies que es fan, hi ha un moment que el sol se'n va, això són els clichés de les imatges que ens permeten saber quina és primera i quina és segona. I llavors, aquestes són dues columnes, aquesta és la columna que va cap a Collblanc, aquesta és la trinxera dels republicans, prova que van resistir fins a l'últim moment, una trinxera feta pels republicans, i dues peces, dos peces, i uns tancs que estan a punt de creuar la frontera. Són unes fotos que ens va donar el David Tormo, que estan a Salamanca. Aquí el T-26, que és un tanc republicà, ja ha creuat la línia. Veieu l'ombra, l'ombra ens indica que és aquesta hora, les 13:44 actual, les dues, al migdia, i s'encamina cap a Collblanc. Passem la propera. Aquí no s'atreveixen a anar més enllà de Can Clota, perquè a l'altra banda, a Can Vidalet, encara hi ha alguna tropa republicana, i aquí s'estan mirant per intentar avançar i creuar el pont de Can Clota. Però de moment estan aquí prudents per avançar cap a Hospitalet. I això és els tancs de fabricació alemanya, són Panzers, de la Legió, que estan ja penetrant cap a Collblanc, cap a Hospitalet, cap a Can Rigal. Aquests s'han aturat. Això són imatges que algun dia potser localitzarem, publicades a la revista Fotos, de l'arribada dels nacionals a Can Rosats, però no tenim l'original. Només tenim aquestes fotos que de quan en quan surten a portals de subhasta, i això és l'arribada dels nacionals a Can Rosats, fins que Can Vidalet, Can Rosats es va eliminar. És a dir, encara hi ha possibilitats de trobar coses, de trobar més material i poder tenir més. I no ens pensem que ho sabem tot. Això us convidem a veure, si algú s'aficiona i localitza aquesta imatge, sabem que és de l'any 42, però no trobem la revista, no acabem de trobar el número. I això és una foto de les poques que hi ha de civils. I civils que moltes són dones i nens, i grans. No hi ha fotos de civils. És a dir, es retrataven ells. Es retrataven els soldats, els oficials, els tancs, les seves metralladores, però no hi ha civils. Per tant, aquí el fotògraf, d'alguna manera, ens dona aquest regal, no? De dir... I lluita contra una fake news que diu, bueno, és que els van rebre amb palmes i aplaudint, no? Els van rebre amb banderes blanques i què porten les senyores a les mans? Porten cistells per anar a recollir menjar. Aquesta és la benvinguda que els hi donaven i es van trobar amb els tancs que arribaven. Aquest és el famós capità de tancs, el Víctor León Felipe, que va ser el primer alcalde de Barcelona. Aquí és l'altra columna, la columna que va per Pedralbes. I llavors ells estan aquí esperant que li donin l'ordre per entrar. Aquest senyor del dalt del tanc és un periodista que es deia Justo Sevillano, que l'any 42 a La Vanguardia explica que ell des del tanque 614, que és aquest d'aquí, fa tot un article, va entrar a Barcelona amb aquest tanc. I llavors, per això hem sabut que és aquest periodista, perquè estava en el grup dels periodistes del Cautela, però tenim la sort de tenir tantes fotografies. Aquestes també són les senyores que s'acosten en un lloc indeterminat amb cistells a buscar menjar al costat d'aquests tancs que veiem. No són tancs alemanys, són aquests tancs no són tancs italians. I aquí tenim el capità dels tancs a la carretera de Pedralbes, al fons hi ha la paret de Can Vidalet,
on hi hauria la Blume, els concessionaris, la benzinera, és a l'inici de la carretera que va cap a Barcelona, per Pedralbes. Estan a punt d'entrar a Barcelona, però encara no han entrat. I aquí ja és una mica més tard, primeres hores de la tarda, on han arribat més tropes i estan retratades amb les metralladores dels servidors que han capturat en el pont d'Esplugues. És una revista de Martínez Gascón. Aquest senyor que porta la gorra de Marina possiblement és l'oficial que va nomenar la comissió gestora d'Esplugues. Ho sabem per totes les insígnies que hem trobat el seu nom, i suposem que és aquest. No tenim encara la confirmació de la família. Estem aquí encara, hi ha coses per trobar, no ho sabem tot. I aquí, si a Esplugues hi havia la companyia de metralladores 125, aquestes metralladores pertanyen a la companyia 126, que van ser requisades a la frontera. Són companyies que es feien al final de la guerra per poder resistir. I aquesta companyia 125 va existir, aquesta és la 126. És una casualitat. Pel que fa, el tema aquest de les metralladores Màxim són les que disposaven els republicans, perquè la metralladora, diguéssim, la màquina que formava part de l'exèrcit abans de la guerra i que tenien ambdós, com anem de temps malament? Tenim? Vale. Bé, només dir-vos que era un material molt apreciat pels franquistes, és a dir, a la que podien, era una màquina, la Hotchkiss era la metralladora oficial, diguéssim, que tenia l'exèrcit abans de la revolta militar, i va quedar repartida amb els dos bàndols, però majoritàriament amb el bàndol franquista. I en canvi els republicans van importar un grapat de metralladores d'aquest Màxim, que és una metralladora soviètica i que donava molt bon rendiment, refrigerada per aigua i amb una cadència de dispar de tiro molt important. I per tant eren molt cobejades pels franquistes. Per això també explica la fotografia aquella que és una altra. Una altra foto feta des del mateix lloc, però en un altre angle, on es veu tots els vehicles que ja han arribat, que la carretera es va omplint. Això ja estem a primeres hores de la tarda, la llum ja no és la mateixa, i llavors ara, si passem la següent, aquí veiem que aquests vehicles havien pujat per la carretera, això és a l'alçada de l'actual Consell Comarcal, i aquí es veuen 3 camions que avancen amb alguns vehicles oficials, que aquesta està a l'estiu de Salamanca, passem la següent, i el segon, i aquest camió concretament està ple de guàrdies civils. Són els guàrdies civils, els primers que devien entrar a Barcelona, i van entrar des de Sant Feliu, Consell Comarcal, Esplugues, Sant Just, i ja quan el pas estava lliure. Són fotos del Deschamps, un fotògraf francès, que estan a Salamanca, i ells ho tenien, no sabien ni el lloc on estava fet. Llavors, gràcies a la paret de tanca de la Torre Blanca, doncs vam poder-les identificar. I llavors tenim la sort, i aquest és el famós general Barón, que és el que va entrar aquí a Esplugues en la 13a divisió, que ara pocs amics, i bé, està davant del bar Catalunya, feta per aquí pel Cautela, ja aquestes primeres hores de la tarda, quan s'està esperant que vinguin ordres per entrar a Barcelona. Cautela, amb un comandant de les tropes de regulars que han entrat, al fons hi ha la carretera de Collblanc, i aquí tens tots els oficials que estan fent temps esperant que siguin endavant. Anem passant, i aquí la famosa foto del programa que els tancs estan ja avançant per la carretera de Pedralbes, el tanc alemany, amb el T-26, el bar Catalunya al darrere. Veieu la quantitat de tropes oficials que s'estan acumulant aquí a Esplugues. Això no és Barcelona, és Esplugues. És a dir, quan veieu fotos de les nacionals, és Esplugues. Llavors, endavant. Aquí ja avancen, la foto està moguda perquè el tanc està avançant. Pel que fa als tancs, perdona, els tancs també, comentar-vos que els tancs aquests soviètics eren molt superiors al Panzer alemany d'aquells moments. És a dir, fins i tot l'exèrcit franquista premiava els soldats que poguessin aconseguir un tanc soviètic d'aquests
d'aquests del T26 sense d'això. Els hi pagaven 500 pessetes. Ara fem una passada ràpida. Això són els negatius, les fotos, això, una fotografia falsejada, on la van voler publicar com si fos Barcelona, i què han fet? Bueno, aquesta és la bona, aquesta és la fotografia bona, passem la següent, i aquesta l'han falsejada tapant l'Ajuntament d'Esplugues, i tapant l'anunci que hi ha a l'edifici de la bandera del costat de la carretera de Cornellà. Llavors, doncs, diu, l'entrada de tropes nacionals a Barcelona. No, això és injust. Això és Esplugues, perdoneu, això és Esplugues. Passem l'autèntica, bandera. Aquesta és l'autèntica. Veieu? Llavors, això és una autèntica fake news i on la gent no es pensava que això era Barcelona, no. Això és Esplugues i no hi ha fotos del dia 26 de Barcelona, hi ha molt poquíssimes. Llavors aquí teniu i els vehicles, els vehicles que hem vist a les fotos passant per Sant Feliu estan aquí aparcats a l'esquerra. Anem passant i ells ho venien com a l'entrada dels nacionals a Barcelona, no? Que això donava més diners. Sí. Anem passant ja. Més fotografies d'aquell moment, això ja són les 6 de la tarda, això és una petita pel·lícula, una fake news. Aquesta pel·lícula, si la trobeu... Traga del moment. Sí. Està entrada com a Manresa. Diu, les fuerzas del general Franco entren en Manresa. El subtitulat de la pel·lícula, no? Llavors, clar, aquí encara això encara està així, Vull dir, no d'allò. Llavors, aquesta és una de TV3 que estem perseguint, a veure si ens diuen d'on la van treure, perquè això ja és cap a les 6 passades. Això és la cruïlla de la carretera de Pedralbes i la carretera que va cap a Collblanc, on hi ha uns vehicles militars, hi ha un embús, hi ha un veritable embús, tothom vol entrar a Barcelona, tothom vol ser el primer. No, a les 6:20 encara s'hi veu. Si us hi fixeu ara, hora d'ara. L'hora nacional seria a les 5:20, però sempre parlem d'hora d'ara, si no, no ens entenem. Perquè llavors, a les 6:20 encara es veuen ombres, encara sé més o menys. Llavors heu de calcular que encara hi ha llum, per tant poden ser les 6 de la tarda, però ja per fer filmacions d'aquest tipus hi ha poca llum. Llavors estem parlant d'això. Vinga, anem tirant ja. I això és una de les últimes fotos que els mateixos... Edició 62 deia que això eren les tropes republicanes en retirada. Això és L'Hospitalet, les primeres cases de l'Hospitalet, i això realment són les tropes franquistes entrant a l'Hospitalet per la carretera de Collblanc, i aquí veieu Sant Pere Màrtir al fons, i això és el carrer de la Creu Roja de l'Hospitalet. Això ho hem pogut identificar. És aquest lloc. És aquest lloc. Tirem endavant. Clar, quan la gent jove veu com han canviat les coses, també diu, ostres, això és aquí. Això també és un motiu d'integració, no? Llavors això és també aquestes cases de Collblanc, ho hem pogut anar terminant, passant, i aquesta foto l'hem posada perquè aquella bandera que veieu allà, la Generalitat, és una bandera que el pare del Vidal Ribas, mort els primers dies, propietari d'Esplugues, va donar perquè en honor del seu fill que havien mort l'any 36, no? I aquesta és una bandera posada, que la posen per això. I això és l'acte que es va fer l'any passat, al Pont d'Esplugues, quan els fills d'un guàrdia d'assalt, el senyor Záforos, es van trobar amb el fill del capità de tancs, que és el senyor Felipe, que està aquí al costat de l'alcaldessa d'Esplugues, i es van trobar amb la neta del fotògraf. Un acte de memòria que va ser també de dir, vull dir que es puguin ajuntar i que puguin estar junts i explicar-se les coses 80 anys després, doncs, d'un cantó i els altres. Aquest és el testimoni, el plafó que teniu al Pont d'Esplugues en record de tots aquests dies. Sentim que ens hem allargat un pèl, però dispenseu-nos,